Som en el camí de la República. Davant de més de 200.000 persones, l'expresident de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha fet una crida a preparar la lluita definitiva de l'independentisme amb la mateixa convicció que es va celebrar el referèndum de l'1 d'octubre de 2017, però superant errors i vencent dubtes i febleses. Un acte organitzat pel Consell de la República i que ha mostrat els dos fronts estratègics que existeixen actualment dins del món independentista. Puigdemont ha criticat la via de diàleg que està començant a produir-se entre el govern de l'Estat espanyol i de la Generalitat de Catalunya. Hi havia altres maneres de fer-ho possible, és cert. I deixeu-me que faci un homenatge a tota aquella generació de polítics d'un signe i d'un altre que durant aquests 40 anys ho han intentat perquè ho havien de fer. Havia estat possible fer-ho, però justament molts d'aquests polítics que són testimonis d'haver-ho intentat, avui ens poden parlar en primera persona de que aquest és un camí a xorc, que l'Estat espanyol només escolta i només entén la veu d'un poble mobilitzat. Puigdemont, però, no només ha criticat el diàleg, sinó que també ha utilitzat el seu to més dur contra l'Estat espanyol. Una república catalana independent és l'única garantia, i ho sabem, perquè ja portem més de 40 anys d'aquesta experiència, que pugui posar fi, d'una vegada per totes, a un règim monàrquic que és hereu directe del franquisme. Un règim injust, que té al·lèrgia a la catalanitat. Per la seva banda, Ponsatí ha carregat contra l'estratègia dialèctica d'Esquerra Republicana de Catalunya. Per això és una enganyifa contraposar diàleg a la independència. La història de Catalunya no es repeteix per casualitat. La història de Catalunya no es repeteix per casualitat. Es repeteix perquè no som lliures. De res no serveix ajornar la independència. Aquest acte no només ha deixat palesa la diferència de camins que recorre cadascun dels partits independentistes, sinó també ha mostrat les diferències entre el Consell per la República i Òmnium Cultural. Aquests últims van proposar realitzar un acte més transversal. Una altra de les absències aquesta diada ha estat la de la CUP, que es van voler desmarcar de l'acte perquè veien en ell un contingut molt partidista.